L'altre dia vam parlar de Jues amb mon pare. Aquells ocellots remots, de com havien desaparegut de per davant les basses de Vilafranca, on n'hi havia hagut els bars que s'alçaven amb el seu crit primívol i atemorit en passar el cotxe que ha presentat. Mon pare va quedar meravellat quan li vaig mostrar les fotos d'una amiga que fora vila l'havien fet niu una colla de jugues, o fredelugues, o somiafreds, cogullades, pigres. Els polls estaven a punt de deixar el niu. Mon pare va dir que feia tant de temps que no veia aquest jugue que era com si se li haguessin volat de la memòria, i talment dit. I perquè aquestes paraules no se'n volassin en tocar-les, les vaig tancar i nodrir com a polls de jugue dins aquest bloc de notes d'on hauran de prendre el goll més prest o més tard. Aquest poema està dedicat a mon pare que tal dia com avui fa 95 anys. Llegir de res, no? Ja com se... Va. En parlar segons de què? Recorda't de matar les paraules proferides perquè no quedi rastre del magenta ni del verd de París en unes ni del perfum d'any de llavorín ingràvid en d'altres, i ara cobertes totes amb una incerta tossina d'èter. Si no liquidassem les paraules ben o mal acolorides, o si volguéssim prodigar-les perfum covards, no hi hauria manera de dir-nos res, ens faltaria l'alè. Les paraules són infinitament limitades, són ovaris poliquístics.